La mort la va visitar just quan intentava fer-se un pentinat dificilíssim. I quan va ella es mirar al mirall i va veure que darrere seu tenia la mort, va dir, ai, Morty, que bé que em vens! Mira, dóna'm aquells clips d'allà, me'ls vas donant, i després la cinta. Evidentment, la mort, serena, va dir que ella no estava allà per donar-li clips, que estava allà perquè amb ella li havia tocat l'hora. I diu, ui, l'hora! Jo no tinc pas d'apuntar de l'agenda, Morty. Aviam, vull dir, mira, ara no em va bé. Si de cas truca'm un altre dia. I diu, ella a la mort li va dir que no, que l'hora la donava ella. I ella li va contestar, no, no, Morty, cari, no va així això. Mira, a mi ara em va fatal, fatal, fatal. Tinc l'agenda tope plena i amb una de compromisos que no et vull ni explicar. Mira, ja t'ho he dit, truca'm la setmana vinent, quedem. Ara això sí, anota't tu a la teva agenda. Els dissabtes no puc perquè tinc estilista que em fa uns pentinats moníssims. I els dimarts tampoc puc per la tarda perquè vaig al massatge, perquè escolta, més que vaig amb un neguit. Mira, i ara, mira, no em va bé, la veritat. Vull dir, truca'm. La mort va començar a impacientar. I li va dir que de cap manera, que allò ho trobava molt irregular, i que anava contra les normes. A lo que ella li va contestar irreductible i li va dir, oi, les normes, oi, com et poses, Morty, Filla, cari, que no, que mira, que jo ara tinc l'agenda plena. És que ho has d'entendre, no puc. Mira, tot ple, és que no sé, no trobo un moment per tu. Mira, ja t'ho torno a repetir, la setmana vinent. Tu apuntes a l'agenda. La mort encara continua ja impacientant-se i li va dir, jo no necessito d'agenda, ni la vull ni em cal. Ui, que no et cal, això ho dius tu, perquè veus, ara has vingut i has perdut el temps. Si m'haguessis avisat o haguéssim quedat, doncs tu ara no estaries aquí perdent d'aquesta manera miserable. La mort no es va conformar i li va dir que impacientés, que tenia pressa. I el que ella li va contestar, mira, no, de cap manera. A més, a tu què més et dona? No et ve d'un dia. I a mi sí, perquè amb tant de compromisos, un estrès, escolta. No, mira, a tu, amb la feina que tens, et ve d'una mort puntual? No, ve de que no. Doncs fem-ho així, em truques la setmana vinent i quedem. Ui, ara que m'hi fixo. Vas de pena, Escolta, jo sé que vaig gòtica, però vaja, que vagis gòtica no vol dir que hagis d'anar tronada. Mira, fem una cosa. Quan tornis, jo tinc un amic que és dissenyador i et farà una daga fashion. Això sí, li hauràs d'allargar la vida 3 o 4 anys. I jo, si tinc temps, et buscaré una capota, bueno, una capotota d'aquestes, vintage, que ara això és el que es porta, no? O sigui que si no m'has de dir res més i no m'has d'ajudar amb el pentinat, més val que marxis perquè encara em fas arribar tard. Sí, la mort va marxar amb la cadavera entre les cames. I encara, de lluny, va sentir com deia, Morty, compra't una agenda!